les 5 de la matinada d'aquest passat diumenge, els bombers i la policia local han rebut un avís procedent de l'Avinguda Amèrica. Un veí alertava que estaven cremant 3 motos aparcades al número 27 de la via. El foc ha acabat afectant una quarta moto i fins i tot ha arribat a calcinar part de la façana d'un edifici. Fins al lloc també s'hi han desplaçat agents dels Mossos d'Esquadra. Hores més tard, cap a les 8 del matí, efectius de la policia local han senyalitzat la zona on s'havia produït l'incendi la nit anterior.